Des de fa 35 anys, aquesta és una imatge habitual en el dia a dia de la Paquita, cosia amb paper. Del gener al juliol, confecciona els vestits amb aquest material per al concurs nacional d'aquesta especialitat en posta i la resta de l'any els dedica també al paper a posar imaginació i fil a l'agulla per a l'altre concurs d'aquestes característiques de Catalunya, el de Mollerussa. Moltes hores de dedicació i de treball especialitzat per només unes hores. A època i fantasia et dediques molt, molt, perquè són molt elaborats, si els vols fer-los bé, molt de treball. Modern, doncs, són més ligerets, són normalment els escurs, acabes pronte. La veritat és que un vestit de moda actual no és costós. Pot ser més elaborat, menys, però no et costa com ara estos. Estos d'època, això necessites, per lo menos a mi necessito mesos per acabar-los. I fantasia, no te digo. O sigui que són grans, molta quantitat de paper, molt de temps, d'hores, de pensar, veure com els distribuïsses, com els aguantes. La Paquita ja t'apunta els 6 vestits que aquest divendres participaran en la 45a edició del concurs nacional de vestits de paper d'emposta, un dels actes més emblemàtics de les festes de la capital del Montsià, on un any més l'artesania serà la protagonista dalt de l'escenari. Enguany hi participa amb 2 vestits de moda actual, 2 infantils, un d'època i un de fantasia. Si estàs treballant en paper de seda, és superfí, ja no t'he dit que enguany n'he fet en cel·lofan, i el cel·lofan se te'n va, però moltíssim s'esgalla. Clar, tot això és més costós, més perdes molt, i has d'anar molt de cuidado perquè simplement l'agulla, el cel·lofan, lo talla. Igual has fet una peça i en aquella peça vens a acabar-la i quan tens una compte pues, t'ha sortit un esgallo i aquella peça ja no et servís. Els vestits, els ornaments i els complements han d'estar confeccionats única i exclusivament en paper, cosit a mà o a màquina, i han de ser inèdits. S'atorguen 5 premis per modalitat, excepte per la infantil, que en té 2. Els primers premis estan dotats amb 750 euros cadascun.